Tecnologues és una comunitat de nova creació. És una iniciativa que ve de Digital Fems, que és una entitat non-profit, on ens centrem en impulsar projectes perquè hi hagi més dones en l'entorn tecnològic. Aleshores, a Tecnologues el que volem és brindar oportunitats per a les dones que treballen en tecnologia, que per X raons han deixat de treballar o se senten estancades en el seu desenvolupament professional. Des de Tecnologues el que intentem fer és oferir serveis a dones que necessiten una mica d'ajuda o recolzament. No? Un dels, diguéssim, de les activitats que estem engegant amb més èxit són els workshops d'empoderament. Perquè hem detectat que hi ha situacions en els entorns tecnològics on no se senten prou representades o amb prou força com per demanar doncs, promocions professionals. Aleshores, nosaltres busquem la manera de tècniques per ajudar-les a que se sentin segures i puguin anar doncs, a negociar un augment de sou o una promoció professional o que se sentin capacitades per enfrontar-se a qualsevol tipus d'entrevista de feina. L'enquesta de dones tecnòlogues que hem fet des de Digital Fems té dos vessants. Una, des del punt de vista corporatiu, hem preguntat a les empreses quina és la situació de les dones i, per una altra banda, hem preguntat a les dones tecnòlogues quines són les qüestions que més són rellevants a efectes de promoció personal dintre de l'empresa. Les dues enquestes ens proporcionaran dades obertes, amb dades obertes tota la informació, que després tothom pot descarregar-se del Gender Data Lab i esbrinar-ho. I en tot cas, en els dos casos, el que estarem fent són publicar dos informes separats donant una fotografia real sobre quina és la situació de la dona en entorns tecnològics, perquè aquesta informació encara no existeix. Hi ha alguns informes que parlen d'això, uns altres que parlen d'això, però no hi ha una visió holística sobre la seva situació. Per això estem molt engrescades i pensem que serà molt útil i que donarà de parlar. I aquesta és la primera edició. A futur esperem que hi hagi una edició anual.